En aquest vídeo veurem com crear un full de càlcul, importar dades, afegir una taula dinàmica i un gràfic. Comencem des de Google Drive. A la part superior esquerra fem clic a Nou i seleccionem Fulls de càlcul de Google. Automàticament s'obre un full en blanc, preparat per començar a treballar. A dalt de tot hi ha el títol del document. Per defecte, apareix com a full de càlcul sense títol. Fem clic sobre aquest nom i escrivim el títol que volem donar-li. Per exemple, Anàlisi de l'assistència. A partir d'ara, aquest serà el nom amb què el document quedarà guardat automàticament a Google Drive. Ara que ja tenim creat el full de càlcul a Google Sheets, anem a omplir-lo important dades des d'un fitxer CSV. Amb el full de càlcul obert, anem al menú superior i fem clic a Fitxer. Seleccionem l'opció Importa. S'obre una finestra que ens permet escollir el fitxer que volem pujar. Fem clic a Selecciona un fitxer del dispositiu i busquem el document a l'ordinador. Quan el fitxer s'ha carregat, podem decidir com volem importar-lo. En un full nou, substituir el full actual o afegir les dades al full que ja tenim obert. En el nostre cas, seleccionem Substituir el full actual. Un cop feta la tria, fem clic a Importar dades. I ja tenim el contingut del nostre fitxer incorporat al full de càlcul de Google Sheets. Un cop importades les dades, anem a crear una taula dinàmica. Partim d'un full de càlcul amb les dades ja introduïdes. Com podeu veure, tenim diferents columnes en informació i moltes files amb registres. Quan la informació és extensa, costa veure patrons o treure conclusions ràpides. Per organitzar aquestes dades, seleccionem el rang i anem al menú Insereix. Allà escollim l'opció Taula dinàmica. Ara Google Sheets ens demana on volem col·locar la taula, en una pestanya nova o dins del mateix full. En aquest exemple, la posarem en una pestanya nova, així tindrem la informació més endreçada. Ara veiem dues parts. A l'esquerra hi ha una taula encara buida i a la dreta hi ha el panell de configuració. Aquest panell és el que ens permet decidir com volem agrupar i resumir les dades. Comencem afegint la categoria Any a l'apartat de files. Fixeu-vos que només fent això, a l'esquerra ja hi apareix totes les dades agrupades per aquesta categoria. Afegim també les categories Curs i Activitat a les files i observem com es va actualitzar l'estructura de l'informe a la part esquerra. Després, afegim una variable numèrica a l'apartat de valors. Hem agafat alumne i la funció COUNTA, que dona el nombre d'alumnes de cada grup. Com es pot veure a la part esquerra, la de l'informe. Així podem veure d'un sol cop d'ull com es repeteixen els totals per a cada categoria. Podem veure l'efecte d'afegir una categoria a la secció de columnes. Fixeu-vos l'efecte a l'informe. És com si anéssim construint una taula resum pas a pas, de la manera que ens interessa. Ara que ja tenim la taula dinàmica configurada, podem fer-la més visual. Per això seleccionem les dades i anem a Insereix Gràfic. Inicialment, Google Sheets ens proposa un tipus de gràfic, però a la dreta tenim el panell d'opcions on podem canviar el tipus de gràfic. Per exemple, un gràfic de columnes, de barres o de sectors, segons el que millor representi les nostres dades. El gràfic ens ajuda a interpretar d'una manera molt més ràpida el que abans eren només números. D'una ullada podem veure tendències, comparar categories i detectar patrons. En resum, les taules dinàmiques ens permeten agrupar i resumir informació, mentre que els gràfics transformen aquestes dades en imatges molt més fàcils d'entendre. Ambdues eines combinades converteixen un full de càlcul en una eina molt potent per analitzar dades i prendre decisions.